112, digui'm. Quina alçada d'aigua hi ha? Hi ha habitatges a la vora que es puguin veure afectats? A nivell de les trucades d'inundacions, el que fem és saber si hi ha afectació en una zona poblada, de nucli urbà, si hi ha persones atrapades o ferides i si pot haver alguna via afectada també. Una vegada comencem a rebre trucades relacionades amb aquest episodi, en aquest cas l'episodi de pluges, el que fem és començar a recollir dades de volumetria de zones d'afectació i en el moment en què ens ho demana CECAT, Protecció Civil, els hi comencem a passar tota aquesta informació de tots els incidents que puguin tindre relació amb pluges. Doncs a Protecció Civil tenim totes les tipologies de situacions de perill, de situacions accidentals, per exemple, des de riscos naturals, com serien nevades, ventades, inundacions, fins a incendis, accidents en transport de mercaderies perilloses per ferrocarril o per carretera, accidents aeronàutics, és a dir, estem especialitzats en gestionar tot tipus d'emergències. Tenim una que seria el tema del risc d'inundacions. És un dels riscs més importants a Catalunya pel nombre d'incidències que genera i perquè moltes vegades la seva extensió és a tot el territori de Catalunya. Estem parlant, per exemple, de previsions de fortes pluges que poden arribar a Catalunya en 1, 2, 3 dies. Llavors, nosaltres amb aquesta informació valorem el nivell de risc i llavors decidim si activem o no el Pla Especial d'Emergències per Inundacions, l'INUNCAT. A mi el que m'agrada més és el treball en equip, encara que sembli una obvietat, en realitat és ajudar a la gent que truca.